Des del punt de vista legislatiu, el català es troba en el millor moment dels darrers 300 anys. La nova llei proclama la llengua catalana com el principal símbol de la identitat de les Illes Balears. Estableix els àmbits a recuperar i atorga competències a les distintes administracions. És, en definitiva, una llei complexa que presenta, malgrat tot, algunes mancances. Una llei sense sanció és igual que una campana sense badall. La campana no sona. Si una llei no té sanció aparellada, no sona. Llavors, en la llei de normalització, el que hi ha són molt de principis que no tenen sanció. Són projeccions de voluntat, són projeccions de futur, són, diguem-ne, declaracions de principis. Vaig tenir un petit conflicte amb el guàrdia de seguretat, que és un guàrdia civil. Me va retenir la bossa, el meu DNI, i clar, que per ell, fins que no li parla en cristià, digui el mateix, que ho va entendre per ell, però que no. Vaig decidir parlar amb el capità perquè no tenia cap disposició a nivell psicològic ni professional de patir això cada dia, ja que tenia prevista aquesta feina durant un parell de mesos. I el capità, que em pensava que deia, què ha passat aquí, escolta les versions, me va dir de tot. Me va dir de tot perquè me va dir que me faltava una mora catalanista i, a més, no entiendo, és que ell no hi ha ningú que li fiqui dins el cap perquè jo, que sóc de parla àrabo-bèreber, defendeix el català. Mentre hi hagi un senyor persona que mos digui que no parlem en català, és un atemptat. És un atemptat, ja no només en la persona, sinó un atemptat a tota la llengua en general. Els anys que van del 2003 al 2007, el govern Matas protagonitza l'únic retrocés legislatiu en 30 anys de democràcia. Tant que moltes de les seves iniciatives atenten directament contra la llei de normalització lingüística. Rebaixa les exigències quant al coneixement del català al funcionariat. Redueix l'horari lectiu en llengua catalana i a la televisió autonòmica els doblatges són en castellà. 300 anys després, les imposicions continuen. 300 anys després, continua la lluita per alçar la veu. Memòria. Recordar. Si tenim clar que nosaltres mateixos defensem la nostra identitat, no hi ha dubte que una part dels que venguin de fora s'integraran en aquest moviment. Ara, també és cert que hi ha una part de població autòctona que no entén res de tot el que nosaltres estem comentant, que té un autoodi manifest, que odia la llengua pròpia, que manifesta una adhesió incondicional a la llengua castellana i que, d'alguna manera, s'ha convertit s'ha assimilat a la cultura castellana o espanyola i en ocasions són més durs, són més enemics de la nostra llengua i cultura que no aquesta gent que és mallorquina d'origen, que no la gent que ve de fora. Bé, aquests han fet molt de mal, perquè han estat imitadors d'una cultura que estava imposant-se aquí per la força, i en això se li diu cultura imitativa. Aquest sentiment, en certa manera, encara hi és, però no hi ha dubte que amb la presència del català a àmbits prestigiosos, de cada vegada més desapareix aquest sentiment que hi havia en altres èpoques, que el català és una cosa inútil, una cosa que no serveix per res. Llavors, el problema és de prestigi de la llengua. Si entenem que la llengua castellana és més prestigiada i més prestigiosa que la llengua catalana, efectivament, la gent, quan te'n ves pel carrer, te parlarà en castellà per norma. No et parlarà en català per norma. Menys és que, diguem que som activistes de la llengua. Canviar això, canviar aquesta tendència social, no és un problema de voluntat, és un problema de voluntat i d'actuació positiva. Hi ha gent que bull i que viu. No és mort tot això. La història és de poderosa.
i nosaltres hem subsistit, malgrat tot. Quan un poble conserva un mínim de les seves essències, aquest poble acaba per subsistir, per comparèixer de bell nou. I és el mateix que, clar, vull dir, veus moltes cendres, però a vegades quan bufes, davall les cendres trobaràs el caliu.